mi em fa vergonya. Jo no... És a dir, no ho puc entendre de cap de les maneres. És que aquí volia anar a parar. D'una banda, el Congrés ratifica la línia de tripartit, però d'altra banda, saluden el senyor Iceta en nom del PSC i les cridassen. I Convergència. És a dir, en fi, jo demano disculpes públicament a tots els convidats que van venir, especialment aquells que van ser objecte dels xiulets, i ho faig de tot cor i amb un penediment enorme, però a més amb una autocrítica considerable. No ens podem permetre ser un partit així. Això és molt poc seriós. Bé, però si això continua passant, és que alguna cosa falla. O aquest partit no es mereix aquests directius, o aquests directius no es mereixen aquesta militància. Això s'ha d'acabar. És a dir, faig l'autocrítica, dic que a mi em fa vergonya, però al mateix temps dic que això s'ha d'acabar. És a dir, en aquest procés de metamorfosi hem d'acabar sent un partit seriós, responsable de govern. No podem jugar més a determinades coses. I, sincerament, una cosa és la llibertat d'expressió, la qual defensaré per damunt de tot i, en fi, amb totes les conseqüències que això tingui. I, a més ho he fet. Però, esclar, una cosa és la llibertat d'expressió i l'altra cosa és la mala educació. I aquests comportaments encara més de moviment que no de partit no es poden donar. Per tant, aquí hem de fer una reflexió molt profunda. I aquesta reflexió vol dir que aquest partit ha d'evolucionar, perquè està evolucionant en aquesta cultura, però no ha acabat de concretar-ho. I aquesta feina és de tots. Aquesta és la gran qüestió. Això vol dir que hi ha una part de la militància que no vol entendre com ha d'evolucionar el partit o com està evolucionant el partit, que resisteix a acceptar aquest canvi, aquesta... Hi ha una part de la militància que, efectivament, resisteix. Nosaltres, que som un partit, a més, en plena exposició pública de manera permanent pel nostre caràcter assembleari, però també perquè tenim el ser diferents des del punt de vista dels objectius, també tenim una lupa de manera permanent posada al damunt, tot això s'exterioritza molt més. No vull matar el missatger que diuen, en cap cas, però sí que és veritat que no ajuda gens el fet que siguem un partit en permanent exposició. Tot aquest procés intern que s'hauria de poder fer en condicions i que podria anar evolucionant, que de fet, a veure, també s'ha evolucionat en moltes coses. Sembla que ara no haguem fet res. No, i hem aconseguit moltes coses. Però llavors passen moments puntuals que la cosa peta. I llavors, aquí és on vaig, no? El futur. Per acabar aquest procés ben acabat, ben fet, i acabar de convertir-nos en un partit de govern que serà l'única manera que algun dia podrem aconseguir el nostre objectiu, necessitem unitat en el partit. I tota la fase de construcció de la unitat que hem intentat fer aquestes setmanes darreres, que se'n va en orris aquest dissabte passat, l'hem de començar. Avui si ens falta, no un any, avui si ens falta hem de començar a tornar a cosir. Vostè sortint d'aquí n'hi ha l'executiva, perquè vostè és membre de l'executiva per càrrec institucional, no? Efectivament, mentre tingui aquest càrrec... Mentre tingui aquest càrrec, clar, i aleshores allà... Ho dic perquè els membres de l'executiva triats l'altre dia són per 4 anys. Si demà hi haguessin eleccions al Parlament de Catalunya... Vostè i el senyor Carot i tots els que tenen càrrec o el senyor Huguet per càrrec hi deixarien de ser, no? Per tant, ara vostè anirà a una executiva que en principi va ser elegida monocolor l'altre dia, no? I no sé qui... Sincerament, aquest matí quan venia cap aquí pensava, li preguntaràs al senyor Benach, ell amb quin ànim anirà a aquesta executiva i quina sensació personal, quin feeling d'anar a seure a l'entorn d'una taula d'unes persones elegides a partir d'un sector determinat, el líder del qual li ha passat més un SMS que la seva paraula. Li dic amb tota sinceritat. És a dir, hi ha un moment... Vostè diu, està xafat avui, sí que estic xafat. És que se li nota. Estava xafat dissabte i, a més, doncs, hi ha moments que són personetes, al final, i ho dic amb tot el carinyo, però són personetes i tenim els nostres sentiments i ens afecta com a tothom. És a dir, no som ni superhomes, ni superdones, ni res que s'hi assembla. Al contrari, tenim, jo penso que a vegades fins i tot la pell més fina que la gent que... Però bé, això, com he dit abans, i ho continuo creient, ho hem de deixar en un segon terme, segona fase, segona part. No pot ser que això primi pel damunt d'intentar fer l'esforç d'arreglar les coses. Per tant, la meva disponibilitat en aquesta executiva, com ha estat sempre, i des d'aquest punt de vista li asseguro que tinc la consciència molt tranquil·la, és començar a construir. I per mi és fonamental, i aquest objectiu penso que ha de ser un objectiu no meu, perquè si és meu sol, malament rai, no? Ha de ser un objectiu de tots plegats, ha de ser un objectiu del senyor Puigcercós i del senyor Ridao com a president, nou president secretari general, però també ha de ser un objectiu d'altres persones importants del partit, el senyor Carod Rovira, el senyor Carretero, el senyor Oriol Bertran, etc., que tots plegats siguem capaços de començar a cosir, de començar a refer ponts, perquè si no, jo insisteixo, no podem esperar un any. Però, senyor Benach, si una altra de les coses que ha acordat majoritàriament el Congrés és mantenir la línia assembleària, com es pot cosir? S'ha de cosir. Com? Doncs bé, començant a plantejar, començant a parlar, començant a trobar espais de diàleg, és a dir, no podem anar
Això què implica? Que hem de parlar molt més? Doncs s'ha de parlar molt més. Que ens han de trobar moltes més vegades més persones implicades d'un cantó o de l'altre? Doncs ho hem de fer. És a dir, per entendre's, miri, jo avui a l'executiva ja no vaig com a líder de cap sector del partit. Jo vaig com a dirigent d'Esquerra Republicana de Catalunya. I això ho tinc claríssim. Això ho tinc claríssim. És a dir, no podem anar més amb aquest discurs. Que hi ha sensibilitats, que hi ha maneres de veure, de sentir... Però vostè pot anar així. Vostè està segur que els altres no el veuran com el que vostè ha representat ara? Una opció enfrontada a ells? Poden veure el que vulguin. Jo vaig com això. I, per tant, des d'aquest punt de vista, defenso i sostinc que l'única manera d'avançar és aquesta. I, per tant, demano a tothom que sigui responsable. En aquests moments ho demano més als que tenen la responsabilitat de tirar-ho endavant, no? Però això depèn de tots al final. Vull dir que en aquest sentit la disponibilitat d'anar a l'executiva és aquesta. I després de construir. Per construir s'ha de parlar, s'ha de llimar, s'ha de tenir paciència, s'ha de ser generós i s'ha de ser responsable i al mateix temps corresponsable. Si poguéssim fer-ho amb un temps prudencial, tot això té remei. I a partir d'aquí, un dels acords que també s'ha pres en aquest congrés és que d'aquí un any hi ha d'haver un congrés per reformar els estatuts. Tenim un any per reflexionar, tenim un any per parlar, però el que no podem fer és fer-ho a cop d'esmena. L'altre gran defecte d'aquest congrés, amb tot el respecte per la militància, pel sistema i per tot plegat, és que al final nosaltres funcionem a cop d'esmena. I això no és bo. El cop d'esmena vol dir que hem arribat a una situació límit i que, per tant, enfrontem els uns contra els altres. És igual el que acordi l'esmena. El que estic dient és que s'han de construir consensos. I, per tant, aquells temes essencials s'han de poder debatre amb molta més profunditat. Vostè diu que a partir d'avui s'ha de cosir. Això vol dir que l'estrip és fort. Vol dir que hi ha estrip, clar. Que hi ha estrip. Molt bé. Un estrip que tampoc ens porta, com en d'altres èpoques, a conseqüències irreparables. Aquí hi ha remei. De moment. No, jo crec que no. No, de moment no. De la mateixa manera que he dit abans que el partit ha madurat, però potser no prou en alguns aspectes, en aquest aspecte, en aquests moments, jo penso que el partit ha madurat de manera suficient. Aquí no hi ha risc de que surti un nou partit, una scissió. Jo penso que aquesta etapa està sortosament superada. Però com que... A veure, què pot fer? Ara pot fer pensar a qualsevol de les quatre faccions, si em permet l'expressió, que tenen un any no només per sumar-se, sinó per reafirmar-se cadascun les seves posicions i en el Congrés Extraordinari d'aquí un any tornem-hi, que no ha estat res. I a partir d'aquell moment, si durant aquest any vostès no aconsegueixen ja no cosir, sinó sergir bé aquests estrips, qui l'assegura que d'aquí un any no pot haver-hi decisions? Jo no estic convençut, a més, torno el dissabte a la tarda que vam tenir una reunió prèvia, en fi, quan més o menys ja es va a veure l'acord que hi podia haver, hi va haver una disponibilitat tant per part del senyor Carretero com per part del senyor Oriol Bertran d'aquest ànim positiu i constructiu. Aquest ànim jo el vaig veure en aquesta reunió, aquest ànim existeix. Per tant, si va existir aleshores, pot existir perfectament ara. Però m'està dient que el veu entre els tres, que divendres al migdia van unir els seus esforços en contra d'un quart. El quart estava en aquesta reunió, el quart era el protagonista principal d'aquesta reunió i també estava en aquesta línia. Per tant, jo insisteixo... Sí, però el quart és el que, segons vostè, ho estripa tot per un SMS. En qualsevol cas, l'SMS insisteixo que és l'anècdota, perquè si un SMS s'acaba... Sí, però aquesta... Perdoni, si aquesta anècdota té aquesta transcendència, ja arriba a categoria. L'important és el fons. Però l'important és el fons. Per tant, el fons és el que s'ha de recuperar. És el que s'ha de recuperar. A part de prohibir els SMS als congressos, segurament, el que s'ha de recuperar, justament, és la confiança. I només es recupera la confiança seient a la mateixa taula i parlant, i plantejant clarament quins són els temes. Però com es pot... Perdoni, jo no vull aigualir res, però com es pot reconstituir aquesta confiança quan en el seu origen és una manca de bon feeling personal si a la porta de tot això, o abans d'aquest congrés, si és que hi hagués eleccions avançades o anticipades, vostès hauran de decidir qui és el seu candidat. I n'hi ha dos que són l'origen de tot plegat, que es maten per ser-ho. Siguem clars, senyor Benach, aquest també és l'origen de tot això. No es mata ningú per ser-ne de candidat, però en qualsevol cas el que és evident és que en aquests moments hi ha possibles candidats diferents al partit. Ara bé, aquest debat en aquests moments és secundari. És absolutament secundari. Si algú es pensa que aquest debat ara és el principal, s'equivocarà absolutament i radicalment. Ara el debat principal ha de ser reconstruir el partit i la confiança. I un cop reconstruït el partit i la confiança ja veurem com abordem el segon tema, que són les primàries. Ara el fonamental és això, i per això dic que no podem esperar un any, que hem de començar avui.
avui, amb gestos i amb compromís. El meu gest és aquest. Jo ja no soc el referent d'un sector. Jo soc dirigent d'aquest partit. I, per tant, vull treballar per aconseguir la unitat d'aquest partit. Res més que això. M'agradaria que tothom fes el mateix. I m'agradaria que tothom avancés en aquesta direcció. I després ja veurem qui serà el candidat. Que el senyor Vendrell